Aquestes manifestants són jueves i protesten contra l'ocupació de territoris palestins per part d'Israel. Aquesta odia Israel. Merdosos! A més dels insults que molts els hi fan, han de suportar la severitat del sol de migdia, però ho fan cada divendres durant una hora des de 1989. Entre les manifestants també hi ha homes, però qui convoca és Dones de Negre, una xarxa feminista pacifista internacional. Sempre ens insulten. Aneu a la cuina, putes, el que voleu és anar al llit amb àrabs, follar amb àrabs. Ens diuen frases sexistes, masclistes, perquè no estan acostumats a veure així les dones. Com dones que tenen una idea, que saben el que volen coses importants. Moriu-vos a Gaza! No teniu vergonya, poca vergonyes! En realitat, l'ocupació la fan especialment els homes. Els qui donen el to, els que manen a l'exèrcit, tots són homes. Com amb els nazis, així, que cremin l'estat d'Israel. Què vols, que et matin? Gossos, torneu-vos a Gaza. Tu ets idiota. Així que nosaltres, com a dones, estem aquí parades i donem el to al contrari, el verdader, el de pau, el de reconciliació. Sou uns hipòcrites, porcs. Aneu-vos a Gaza. 3.000 míssils, desagraïts. La violència abans era molt més dura i també la violència verbal era més dura. Ens deien, tant de bo el teu fill vagi a Gaza i es mori a Gaza. També hi havia violència física, ara menys. Quan tu negues els drets humans de l'altra part, estàs fent una deshumanització a l'altra part i al mateix moment estàs colpejant també la teva pròpia moral i crees una deshumanització de tu mateixa. Vàrem escollir aquest lloc perquè és un lloc per on passa també població palestina i nosaltres sabem que per ells és important i ells ens donen molt ànim i també hi ha jueus que ens recolzen en tot aquest temps. Jo vaig néixer a l'Iraq. Vaig arribar aquí el 1951 a Israel. Al principi, quan vam arribar a Israel, jo i la meva família vam viure amb àrabs. Ara no visc amb àrabs, però treballo, respiro la vida jueva i ara a Haifa. And if time for you is worth saving, then you better start swimming or you sink like a stone. L'activisme de Dones de Negre a Haifa no és anecdòtic. S'inscriu en l'ambient de convivència entre jueus i palestins que respiren algunes zones de la ciutat. Nosotros ahora estamos en Haifa, estamos en la calle Masada. Para mí Haifa simboliza el único lugar que hay en Israel prácticamente donde existe una convivencia de verdad entre judíos y árabes. Nosotros podemos ver en esta calle Masada, que hay cafés, algunos cafés son de árabes, son de propiedad árabe, otros cafés son de propiedad de judíos, pero eso no tiene ninguna importancia. Acá la gente viene y se sienta en un café o en otro café, sean judíos, sean árabes, se sientan juntos, conversan juntos. Podemos escuchar acá tanto el hebreo como el árabe, y eso es en muy pocos lugares que eso exista. La convivència que hi ha a Haifa entre jueus i palestins es reforça amb el moviment pacifista i feminista. També és aquí, a Haifa, on s'ha creat el primer grup de dones àrabs lesbianes en tot l'Orient Mitjà. Àrabs, palestins, jueus, israelians, laics, religiosos, nacionalistes, no nacionalistes, tots els que estan aquí. Treballadors estrangers, treballadors no estrangers, tots els que estan aquí. Tothom ha de trobar un marc
una estructura que els doni resposta, una estructura comuna que doni resposta a les seves necessitats. El lloc on vivim ara és un estat nacional. Israel és un estat nacional religiós que no dona resposta a la gent que està aquí. Perquè la major part de la gent que viu aquí no té res a veure amb la seva identitat, amb la identitat de l'estat. La identitat del país com un estat d'hegemonia sionista esquenazís. La tendència aquí és separar, separar, separar. Això és el que el sionisme diu, separar, separar, separar. Quan nosaltres som una alternativa diferent, conjunta, és el més radical que pot haver, el que pot canviar més les coses, el que més ràbia els hi fa. Falta el treball a casa, que algunes jueves, penso jo, no el fan prou. No planxar l'uniforme dels seus fills. No deixar entrar armes a casa seva. Per una part són les meves aliades i per altra part els seus fills són els meus ocupadors. I elles de vegades no fan res amb això. Sé que estic cridant a la divisió dins la família, però un canvi no vindrà si no fem alguna cosa que ens porti més enllà. La meva resposta a això és que els jueus d'esquerres siguin part del moviment palestí. Per exemple, hi ha una família jueva que viu a Haifa, a Halifa, que és un barri àrab. I ells viuen allà, es veuen a si mateixos com part del moviment nacional palestí. Envien els seus fills a les escoles àrabs i els seus fills van ser objectors a l'exèrcit. No només a Haifa i altres ciutats israelianes hi ha dones impulsant canvis profuns en aquesta societat. També als territoris palestins hi ha grups de dones activistes. A Cisjordània, l'associació TAM treballa per acabar amb l'estereotip de víctima que la televisió acostuma a projectar sobre la dona. TAM produeix programes de televisió per potenciar l'opinió de la dona en la resolució de conflictes familiars i socials. El projecte, possible pel suport de la Cooperació Catalana i de l'ONG Axur Las Segovias, difon aquests programes per les televisions locals de les principals poblacions palestines de Cisjordània. El que hem intentat a través de TAM és fer igualtat de gènere i tractar el tema de la igualtat de gènere als mitjans de comunicació palestins i presentar les dones fortes, professionals que poden jugar un rol molt important a la societat a tots els nivells. Sempre he tingut la convicció i la fe que la dona és igual que l'home en tot. A casa, a la feina, en la cultura i l'educació. Molta gent del meu voltant no sabien que treballava a casa. La sala m'ha fet propaganda i la gent ara ho sap. A més, he imprès targetes de visita. TAM ha produït en 2 anys més de 30 programes sobre els joves, la salut, el medi ambient, la relació de parella, programes amb els quals vol frenar la influència del sector més conservador de la societat, que vol limitar el paper de la dona palestina. Vam presentar molts temes molt difícils de tractar a la nostra societat actual, com l'educació sexual, el tema de la menopausa, l'incest dintre de la família, la violència contra les dones a dintre de la família i també des d'un punt de vista religiós. El tema de l'avortament va ser un dels temes i va ser molt difícil de tractar perquè està prohibit per la religió. Les nenes s'enfronten al fet que la seva mare no ha pogut donar la informació que algun dia tindrà la menstruació. TAM també ha fet cursos sobre igualtat de gènere per periodistes i això ha ajudat a normalitzar que l'opinió de dones sigui present en els reportatges de qualsevol tipus de tema. La Suheir Farrah
També participa de la xarxa Arab Women Media Center, que potencia el desenvolupament de la dona a tot l'Orient Mitjà. Però els somnis de la Suheir topen amb l'ocupació israeliana, una ocupació que limita la seva mobilitat, fins i tot a les àrees palestines. Dins les àrees palestines tenim molts checkpoints, com aquest, on els israelians controlen qui pot passar. Necessites un permís molt especial. Jo no el tinc, i aquesta és la raó perquè molts dels meus somnis s'acaben en aquest checkpoint. Aquest checkpoint és el de Kalàndia. És on l'exèrcit israelià controla la població palestina que vol anar a Jerusalem des de Ramallah. Cada dia hi passen milers de palestins, sobretot treballadors i estudiants. Per poder passar, els palestins necessiten el permís que no té la Suheir, un permís que acrediti que treballen o que resideixen a Jerusalem. En canvi, els israelians jueus poden passar lliurement pels checkpoints. Aquesta llibertat de pas l'aprofiten les activistes de Maximum Watch per documentar com els soldats israelians tracten els palestins als checkpoints. Y somos las que venimos diariamente, salimos en grupos de 2 o 3 mujeres, vamos a los checkpoints, hay unos 20 checkpoints que nosotras monitoreamos y vamos en la mañana cuando sale la gente al trabajo y en la tarde cuando regresan o cuando regresan los chicos del colegio. Maximum Watch monitoritza setmanalment què passa als checkpoints des del 2001 en resposta a les múltiples denúncies sobre abusos contra els palestins. Malgrat l'aparença de duanes, els checkpoints són controls militars que normalment no estan a la frontera, sinó en territoris palestins ocupats per Israel el 1967 i que, per tant, violen la legislació internacional. Los checkpoints son uno de los elementos de un sistema para mantener a las poblaciones separadas. Hay un apartheid aquí. O sea, la población judía tiene acceso a la mayor parte del territorio completo y los palestinos tienen acceso a una pequeña parte del territorio y tienen movilidad por ciertos caminos. Mira, el apartheid en Sudáfrica funcionaba con un sistema de permisos. Eso nosotros tenemos acá también. Nosotros también tenemos un sistema de permisos para los palestinos. Hay permisos para pasar productos por un checkpoint, hay permisos para ir a trabajar, hay permisos para vivir en tu casa cuando tu casa está en un enclave en el cual que Israel ha bordeado. Hay permisos se necesita permiso para ir a un hospital. Una persona que vive en Ramallah necesita un permiso para un hospital en Jerusalén Oriental. Todo este sistema está destinado a separar a los palestinos de sus tierras y de anexar las tierras del área C, de lo que se llama área C, las que no están muy pobladas, anexarlas a Israel. Fins a la fundació de l'Estat d'Israel el 1948, el territori l'ocupaven principalment els palestins, amb algunes àrees de majoria jueva. El Pla de Nacions Unides del 1947 donava territoris d'extensió similar a jueus i palestins. Però en la guerra àrab-israeliana del 1948, Israel va ocupar gran part del territori palestí. El mateix va passar després de la guerra del 1967. El procés continua ara amb la construcció d'una teranyina de noves colònies jueves en territoris palestins. Els palestins perden molt temps passant als checkpoints, sovint hores i hores, a causa de les cues que s'hi fan a les hores punta, en uns espais en els que no hi ha ni lavabos. Les activistes de Maximum Watch, com a jueves, poden passar als checkpoints sense fer cua, però elles prefereixen fer cua i no diferenciar-se dels palestins. Als soldats israelians no els hi agrada veure-les barrejades amb els palestins. No les gusta porque nos ven como no estamos identificadas con los soldados, estamos identificados más con el problema que están sufriendo los palestinos. Pero no queremos separarnos, verlo desde afuera, no queremos verlo desde afuera. Igual estamos desde afuera porque tenemos privilegios, pero queremos en la medida de lo posible participar en el mismo, con la experiencia de ellos. Nous croyons que c'est une punition collective. És un càstig col·lectiu. Si la policia busca un lladre, no deté tothom que hi ha a la ciutat. Utilitza informació precisa. I aquí 4 milions de persones són obligades a tenir un permís.
Un permís per tornar al vespre i dormir al seu llit. Això no es pot entendre. És cert que Israel té dret a defensar-se, però això no és una qüestió de defensar Israel. És una qüestió de controlar tota una població i de no deixar-la viure d'una manera normal. Quan les activistes de Mitzom Watch detecten que els soldats no es comporten correctament amb els palestins, els hi retreuen públicament. No pensen que són persones, que són persones com nosaltres. Jo els dic als soldats, si la teva mare estigués aquí, què pensaries? Aleshores el soldat s'enfada amb mi. Com pots comparar la meva mare amb aquesta gent? Racisme? És ètnic, està clar. És veritat. Hi ha dos sistemes jurídics, un pels israelians i un altre pels palestins. Això és democràcia? Hi ha dues societats que viuen una al costat de l'altra. En una hi ha concerts, cafès, una vida extraordinàriament bona. I a l'altra, la gent no arriba a la feina. Els nens no arriben a l'escola. Els joves no arriben a aprendre una professió. Són separats de les seves famílies. La lliçó que jo trec de l'Holocaust és que no s'ha de fer mai com si un no ho veu. I que no has de callar mai, que cal sempre protestar i dir no, no hi estic d'acord. Never again, never again, ok, d'acord, never again, mai més. Però mai més no només per nosaltres, mai més també pels altres, i els palestins no són culpables de l'Holocaust i no se'ls ha de perseguir per això. Parlem amb els palestins i ells ens diuen gràcies per venir aquí i veure el nostre patiment. I quan ells diuen això, per veure el nostre patiment, jo penso en la meva família, en la família de la meva mare, en el meu avi, en la meva àvia, en la meva tieta, en els meus oncles que no he vist mai a la vida, que mai he conegut. Tots ells van ser exterminats a Treblinka. Però jo tinc un diàleg imaginari amb ells i em diuen mira el nostre patiment com és anònim. Si almenys algú ens hagués donat una mirada de compassió, una mirada per no estar sols en el patiment, ja seria alguna cosa. El mínim que puc fer jo és venir aquí. Les activistes de Mitzom Watch acaben l'observació fent l'informe del dia, uns informes que publiquen a la seva web en hebreu i en anglès, i amb els quals periòdicament analitzen la situació als checkpoints. Les seves conclusions les envien altres organitzacions de drets humans de dintre i fora d'Israel. A Mitzom Watch hi ha alguna dona palestina, però no fan observacions, ja que sovint els soldats les molestaven molt i van considerar que no calia posar-les en perill. El que no hi ha a Mitzom Watch són homes. L'organització està oberta només a dones, ja que s'ha demostrat més operatiu. También cuando han venido con nosotros hombres, aún fotógrafos, resulta que entran en pugna con los soldados, entran en una competencia, ¿quién es mejor soldado? Si el periodista o el soldado que está. Y que, hay una competencia que es absurda. O sea, esto nos hace caer dentro del militarismo y no salirnos. Entonces, en cambio, si vamos solo mujeres, nosotros podemos presentar una alternativa. Un altre projecte important del moviment feminista pacifista israelià és Who Profits, un projecte que investiga quines empreses israelianes o internacionals fan negoci amb l'ocupació. Who Profits s'inscriu en la campanya internacional Boicot, sancions i desinversió a Israel,
una campanya promoguda per les associacions civils palestines, a la que també dona suport la Coalició de Dones per una Pau Justa d'Israel, impulsora del projecte Who Profits. Tenim una responsabilitat molt important, que és donar la informació. És molt difícil aconseguir informació real, verdadera, sobre empreses des de fora d'Israel. Per això cal gent d'aquí dintre que ho faci, que sàpiga com trobar aquesta informació. A la seva web, Who Profits identifica 400 empreses amb interessos als territoris ocupats i a més en té documentades 1.000 més. A les colònies jueves, als territoris ocupats de Cisjordània, es fabriquen tota mena de mercaderies que s'exporten principalment a la Unió Europea. Vi, niló, cosmètics, productes electrònics... La campanya Boicot, Sancions i Desinversió a Israel es concentra especialment en els productes fabricats a les colònies i comença a recollir els primers èxits significatius. El mes passat, el jutjat de la Unió Europea a Luxemburg va dir que no es podien considerar productes israelians els fabricats a les colònies jueves als territoris ocupats. I la conseqüència d'això és que els productes dels territoris ocupats no poden beneficiar-se dels acords comercials que hi ha entre Israel i la Unió Europea. No poden beneficiar-se de les ajudes que reben. Israel té una relació molt privilegiada amb la Unió Europea, a la que ven més del 75% de la seva producció agrícola. A més, la Unió Europea ajuda Israel amb crèdits. Una de les empreses de les colònies més afectades pel boicot internacional és Ahava, una marca de cosmètics que utilitza minerals de la riba del Mar Mort. Ahava és una empresa que està en una colònia jueva als territoris ocupats, a Mitzpe Shalem, a la riba de Mar Mort. Està a la colònia jueva de Mitzpe Shalem. És d'ells, i viuen d'això, la colònia i els colons que hi viuen. A França hi ha una campanya molt gran contra Ahava. Van posar una denúncia al jutjat perquè la llei internacional no accepta les colònies. Per tant, la xarxa Sephora comercialitza productes que en realitat són il·legals. I això, segons la llei internacional, són crims de guerra. Who Profits, com Maxim Watch, com Dones de Negre, com Isha Leisha i moltes altres organitzacions formen part de la Coalició de Dones per una Pau Justa, una gran coalició feminista i pacifista israeliana on treballen conjuntament dones palestines i jueves dins d'Israel. La Lili Traufman és una de les activistes de la coalició. Lo que identificó a la coalición, lo que creó a la coalición fue la segunda intifada, que sentimos nosotros una necesidad de salir a la calle, ser activistas, hacer grandes manifestaciones. Estamos un grupo en que de todos los grupos estos por la paz nos juntáramos para hacer este activismo en la calle. Dins la coalició de dones per una pau justa també hi ha alguns homes, però és una coalició d'organitzacions de dones que tenen en comú el feminisme i el pacifisme. Es mucho más fácil para nosotras hablar, es mucho más fácil para nosotros ser empáticas. Yo creo que nosotras vamos más fácilmente a lo... no creo que tenemos más cosas en común. El hecho de ser mujeres nos pone, tenemos algo en común, sea quien sea, aunque también podemos ser muy diferentes, pero ahí tenemos mucho más en común. Somos más capaces de entrar a conectarnos en todo lo privado, en nuestras vidas privadas, en lo que son los pratim, lo que son cosas pequeñas a veces, ¿sí? Gestos pequeños, gestos más humanos. El moviment pacifista israelià viu una creixent persecució per part de l'Estat. Algunes organitzacions són investigades i hi ha amenaces d'il·legalització per les que denunciïn crims de guerra. A més, a les manifestacions hi ha començat a haver detencions que duren dies, cosa que abans no passava. Ahí informa un poco de reacción hacia más de derecha, más facha quizá, por el hecho de que quizás vamos más adelante. Hay muchas más actividades en conjunto, mucho más compromiso, no solamente compromiso, yo creo que esa es en conjunto entre judíos y árabes, de lo que nunca hubo, más grandes, que si antes existían eran muy poca gente, muy pequeños círculos y más lejanos generalmente. Y nosotros yo creo que lo que eso es algo así nuevo y que asustará a algunos. No estamos en el lugar donde estábamos antes. El camino,
Nunca uno queda parado en el lugar donde estaba. A Israel hi ha nombroses organitzacions feministes i pacifistes on dones jueves i palestines treballen conjuntament per una pau justa. Organitzacions que desafien obertament la política de l'estat israelià i que consideren que la seva orientació feminista ofereix una perspectiva millor per solucionar el conflicte entre Israel i Palestina.